Hola, prosseguim amb l'explicació de la teoria de Nietzsche. Recordeu que l'altre dia vam fer referència a la voluntat de poder i també ens vam centrar en la mort de Déu, és a dir, de quina manera havia tingut lloc aquest esdeveniment fonamental en l'època contemporània, i també el nihilisme, aquesta posició nihilista, que és una posició provisional de negació dels valors, i aquesta negació dels valors que ens haurà de servir, ja ho explicarem quan parlem de la genealogia de la moral, en la creació d'una nova taula de valors, d'una nova moral que sigui totalment diferent a aquella que s'ha volgut destruir i que s'ha destruït. Per tant, havíem parlat de voluntat de poder com una acció i negació, no? Acció a favor de la vida, no? I negació d'allò que precisament impedeix el desenvolupament ple de la vida, i després havíem fet referència a la mort de Déu com a esdeveniment fonamental de l'època contemporània, aquest Déu que cada vegada havia anat perdent força, i que precisament aquesta visió de la mort de Déu, que precisament s'havia produït a l'entorn del nihilisme, havíem fet referència també al concepte de nihilisme, que ens portarà al darrer home. Aquest darrer home, que és l'home massa, que és l'home encara sotmès al ramat i que encara no avança cap a una nova humanitat alliberada, que és l'home que de vegades es mou per la felicitat, per la bondat, una sèrie de conceptes que encara estan arrelats en el passat, que encara estan arrelats en el món dels valors tradicionals. És a dir, que quan té lloc la mort de Déu, aleshores apareix el darrer home, però aquest darrer home encara no és el superhome. I precisament parlarem en aquest vídeo del superhome i de l'etern retorn. Què és el superhome? La paraula superhome, en alemany Übermensch, vol dir el que es troba per damunt de l'humà, no? Aquell que es troba per sobre de l'humà. I quan parlem del que està per sobre de l'humà, segurament hi hauria una altra paraula que us explicaré millor, que és la paraula ultrahumà, que és amb la que s'acostuma a traduir l'Übermensch de Nietzsche. Tot i així, nosaltres continuem utilitzant la paraula superhome, que és la que habitualment s'ha emprat per una qüestió de comprensió general de la seva filosofia. És a dir, aquell darrer home que hem dit que encara no és la humanitat alliberada, haurà de donar lloc necessàriament al superhome, que Nietzsche ens diu que l'ésser humà ha de ser superat. I precisament ens ho diu en un fragment del Zaratustra, que ara us llegiré, i en el qual clarament Nietzsche expressa molt bé aquestes idees. No? Diu, quan Zaratustra arribà a la primera ciutat, que hi ha al llindar dels boscos, trobà una gran gentada reunida a la plaça del mercat per veure un d'aquells que ballen passant la maroma. I Zaratustra parlà així a la gent. Jo us predico el superhome. L'home és quelcom que ha de ser superat. Què heu de fer per superar-lo? Fins ara tots els éssers han creat alguna cosa que els supera, i vosaltres voleu ser el reflux d'aquesta gran marea i recular fins a la bèstia en comptes de superar l'home? Què és el simi per a l'home? Una riallada o una vergonya dolorosa, i precisament això ha de ser l'home per al superhome, una riallada o una vergonya dolorosa. Heu seguit el camí des del cuc fins a l'home, i encara en vosaltres hi ha moltes coses que continuen essent cuc. Antany fóreu simis, i ara l'home és encara més simi que qualsevol simi. Però el més savi de vosaltres és també un conflicte, un híbrid mig planta, mig fantasma. Però què potser us dic que us torneu fantasmes o plantes? Mireu, jo us predico el superhome. El superhome és el sentit de la terra, que la vostra voluntat digui sí al superhome al sentit de la terra. Jo us conjuro, germans meus, que resteu fidels a la terra i que no us cregueu aquells que parlen d'esperances sobreterrenals. Són gent que emmetzinen, tant si ho saben com si no. Són gent que menysprea la vida, són gent que agonitzen, que s'han emmetzinat ells mateixos. La terra ja n'està tipa, tant de bo se'n perdi la mena. Antany, ultratjar Déu era l'ultratge més gros, però Déu ha mort, i amb ell han mort també aquests ultratjadors. Ara la cosa més horrorosa és ultratjar la terra i estimar les entranyes de l'inescrutable, més que no pas el sentit de la terra. Antany l'ànima mirava el cos amb menyspreu, i llavors aquest menyspreu era la cosa més elevada. Ella volia el cos magre, lleig, famèlic. Així pensava escapar-se del cos i de la terra. Oh, aquesta ànima com n'era de magra, lletja i famèlica, i la crueltat era la voluptat d'aquesta ànima. Però també vosaltres, germans meus, digueu-me, de la vostra ànima, què n'ensenya el vostre cos, que no es pot ser misèria i brutícia i un benestar lamentable?
En veritat, un riu llort és l'home. Cal ser un mar per poder rebre un riu llort sense tornar-se impur. Mireu, jo us predico el superhome. Ell és aquest mar on pot submergir-se el vostre gran menyspreu. Quina és l'experiència més gran que podríeu viure? És l'hora del gran menyspreu. L'hora en què fins i tot la vostra felicitat se us torni ois i també la vostra raó i la vostra virtut. L'hora en què digueu: què hi fa la meva felicitat? És misèria i brutícia i un benestar lamentable, però la meva felicitat hauria de justificar l'existència i tot, etc. etc. És a dir, aquí en aquest text del Zaratustra, Nietzsche ens parla del superhome, ens anuncia el superhome, ens diu que l'ésser humà ha de ser superat. Què és el superhome? El superhome és voluntat plena. El superhome és domini sobre si mateix i sobre els altres. Per tant, el superhome és l'exercici d'aquesta voluntat de poder de la qual havíem parlat. És noblesa, aquesta noblesa d'esperit, aquesta força, saviesa. Quan parlem de noblesa d'esperit estem parlant també de noblesa corporal, és a dir, estem parlant de l'ésser humà també com a cos. Força, saviesa, independència, ser independent, ser lliure. Aquest superhome que es troba situat més enllà del bé i del mal. És aquell que imposa la seva pròpia llei, no l'imperatiu categòric, no l'obra de tal manera que puguis voler que la màxima que regeix la teva conducta hagi de poder convertir-se en llei universal, sinó que aquest superhome és el jo vull, és voluntat de poder, no és el jo he de, no és la submissió davant el deure moral. Per això diu Nietzsche que l'ésser humà és un pont, una transició, un passar a l'altra banda. Per tant, el superhome hauria de suposar la sortida del nihilisme. El superhome és el sentit de la Terra. Per tant, el superhome és el que ha de donar valor a allò que en principi no tenia. Per tant, la sortida del nihilisme amb l'objectiu de crear la nova taula de valors. Per això el superhome renuncia als somnis idealistes, renuncia a aquella concepció de felicitat que es basava en els valors tradicionals, que es basava en una sèrie de valors que ja no ens serveixen, perquè són valors que van en contra de la vida. Nietzsche diu que som el nostre cos, que la nostra realitat fonamental és la realitat corporal, no l'ànima. L'ànima és una creació humana que té a veure amb el reremón, no? Que té a veure amb aquella realitat que creiem que és més real que l'autèntica realitat. Perquè precisament afirmar que l'ésser humà és cos i ànima havia fet que l'ésser humà es convertís en un ésser desgraciat, en un ésser escindit, partit en dos, en un ésser trencat, no? Perquè per una banda havia de donar sortida a les pulsions del cos, als instints del cos, però per altra banda doncs havia de fer allò que li deia l'ànima, que era el contrari, precisament, no? I per això doncs havia creat la infelicitat, no? L'ésser humà, que vol ser realment el que vol ser, que vol donar sortida als seus instints i que no pot, perquè per l'altra banda l'únic que hi ha són prohibicions. Aquesta escissió de l'ésser humà, de la qual només podrà sortir a partir dels esperits lliures, no? D'aquells que no volen sotmetre's, d'aquells que no volen convertir-se en un ramat de béns o en béns dintre d'un ramat. I per això Nietzsche parla de les 3 transformacions de l'esperit, des de l'instint de ramat a la llibertat creadora de valors. I aquí és on apareix la transformació dels esperits, no? Parla d'aquestes 3 transformacions de l'esperit, del camell, que es transforma en lleó, i del lleó, que es transforma en nen. Què simbolitza el camell? El camell és la càrrega de valors tradicionals. El camell, a través del gep, simbolitza la llei moral tradicional. El jo he de fer, no pas el jo vull. Per tant, jo he de fer allò que diu la tradició, jo he de fer allò que diu Déu, allò que diu el cristianisme, allò que diu l'idealisme, allò que diu, doncs, Kant, no? L'imperatiu categòric kantià. Per tant, recordeu que Kant era una mica ja perut, és a dir, aquest camell, en certa manera, és la filosofia kantiana. Kant encara es mou amb aquests valors tradicionals, amb aquesta llei moral tradicional. Estima el proisme com a tu mateix, o la formulació de l'imperatiu categòric que ja havíem vist. No? Aquest camell que porta la càrrega de la tradició ha d'intentar alliberar-se d'aquesta càrrega. I és el moment en què el camell es converteix en lleó. El lleó elimina la moral. El lleó és la força, enfonsa l'idealisme, s'allibera de la càrrega, llença més enllà de si mateix aquesta càrrega idealista. Per tant, aquests valors de l'idealisme que desmantella totalment
i per tant el lleó simbolitza el nihilisme, la manca de valors. És el moment en què els valors tradicionals han quedat eliminats, han quedat exterminats i ja no ens serveixen per orientar la vida. Per això, doncs, arribem a la tercera transformació, que és quan el lleó es converteix en nen. I aleshores, clar, aquest nen que simbolitza el començament, no? El joc, la voluntat creadora de nous valors. Per tant, el nen, evidentment, doncs és el que simbolitzaria aquesta visió, no? Nova, aquest superhome, aquesta voluntat que crea nous valors, perquè el nen, quan juga, crea. No? I, d'alguna manera, recorda un fragment d'Heràclit, no? L'eternitat és un nen que juga als daus, el seu regnat és el propi d'un nen. Aquest fragment d'Heràclit, en el qual es basa Nietzsche com gran admirador d'Heràclit que era. No? Per tant, aquestes tres transformacions, fixeu-vos, per una banda el camell amb el seu gep, amb la càrrega idealista de valors, després el lleó, que és el nihilisme, i el nen, que és el superhome. I aquest superhome haurà de recuperar l'element dionisíac que s'havia perdut amb Sòcrates, no? Aquells valors inicials de Grècia, aquells valors que col·locaven l'instint per damunt de la raó. Això pel que fa al superhome. I ara un altre dels temes importants de la filosofia de Nietzsche és el tema de l'etern retorn de l'idèntic o l'etern retorn del mateix. Us llegeixo un text de la Gaia Ciència en el qual anticipa aquesta qüestió. Está en castellà. ¿Qué pasaría si un día o una noche un demonio se deslizara furtivamente en tu soledad más solitaria y te dijese: esta vida, tal como la vives ahora y tal como la has vivido, tendrás que vivirla no solo una sino incontables veces, y en ella nunca acontecerá nada nuevo, sino que cada dolor y cada placer y cada pensamiento y cada suspiro y cada cosa indeciblemente pequeña y grande de tu vida deberá retornar a ti? Y todo en el mismo orden y sucesión, y así también esta araña, y este claro de luna entre los árboles, y también este instante, y yo mismo. El eterno reloj de arena de la existencia dará la vuelta una y otra vez, y tú con ella, minúsculo polvo en el polvo. És a dir, aquesta visió de l'etern retorn, és a dir, que tot el que hem viscut ho tornarem a viure infinites vegades, i tornarem a veure aquest vídeo infinites vegades, i tornarem a la classe de filosofia infinites vegades, és com un nou saber sobre el temps. De fet, parteix d'una afirmació, d'un pensament que té Nietzsche en un moment donat i que, d'alguna manera, doncs, apareix com una cosa una mica estranya, no? Com si tot pròpia d'un boig. No? Pensar que tot el que hem viscut es tornarà a repetir infinites vegades. Aquesta visió és perfectament coherent amb el que diu Nietzsche sobre Déu. Si Déu no existeix, no s'ha produït la creació. Si no s'ha produït la creació, tornem a la vella concepció cíclica dels grecs. És a dir, la concepció que tenien els presocràtics. Recordem Anaximandre. No? És a dir, totes les coses sorgeixen de l'Apeiron i totes les coses tornen a l'Apeiron segons la necessitat, ja que es paguen mútuament la injustícia, no? Per la seva injustícia, no? Segons l'ordre del temps. És a dir, que aquesta visió cíclica que tenia Anaximandre, no? Aquesta visió cíclica que tenia Heràclit, doncs és una visió cíclica que també tindrà Nietzsche. No? I per tant aquest retorn als presocràtics, aquesta visió que tot parteix del mateix i torna al mateix, i per tant que estem repetint infinites vegades aquesta vida i aquests moments que estem vivint. Certament, si el temps és infinit, passat i present són el mateix. Passat i futur, perdó, són el mateix. El passat és futur i el futur és passat. És a dir, des del moment actual, els moments que vindran alhora són passat. I els moments que han vingut alhora són futur. Per això diríem que la veritat és corba, no? Serà com un peix que es mossega la cua. Tot es torna a repetir infinites vegades. A diferència de la concepció agustiniana, recordeu, Sant Agustí, que parlava del principi i el final, no? De l'alfa i l'omega, és a dir, es produeix la creació, inici del temps, el regne de Crist, final del temps. I aquesta és una mica la concepció de l'etern retorn, una concepció que després, des d'un punt de vista antropològic i des d'un punt de vista, doncs, sobretot antropologia de la religió,
el gran autor Mircea Eliade doncs, va reflectir en la seva obra el mite de l'etern retorn. Aquest retorn al moment transcendental, al moment més rellevant, que una mica fem tots, per exemple, el dia de Nadal. El dia de Nadal es produeix un retorn a aquell moment, in illo tempore, en aquell moment del temps en què va néixer Jesús, en què posem el comptador a zero. És a dir que, de fet, el nostre calendari també té aquesta influència d'aquest etern retorn, d'aquesta veritat corba, d'aquest peix que es mossega la cua constantment. Per tant, superhome, que diu sí a la vida, que afirma, i davant d'aquesta nova veritat, l'etern retorn, perquè els esdeveniments que estem vivint es tornaran a repetir infinites vegades.